Tres partits perquè conclogui el campionat. Les opcions europees de l'Espanyol han quedat descartades, però no l'ambició i la determinació per escalar el màxim possible en aquest primer any del projecte de Quique Sánchez Flores. Els pericos arriben a la Corunya amb 50 punts, novens a la classificació. El Deportivo, amb 32, és 16è. El conjunt gallec ha viscut una temporada de contrastos. El passat 28 de febrer, Pepe Mel va substituir Gaizka Garitano a la banqueta corunyesa. Les millors cartes del Depor són Florin Andone, davanter ràpid, lluitador i tot un incordi per a les defenses. Juanfran, lateral dret de llarg recorregut, i Emre Kolak, el jugador de més talent. El Ventosa compleix cicle d'amonestacions i causarà baixa pel partit. Más allá de que el Depor pudiera estar salvado, vienen de hacer un último partido en casa donde salieron absolutamente insatisfechos, por lo tanto querrán ante su público, intentarán hacer el mejor partido posible. Nosotros estaremos delante, no queremos ser víctimas, queremos ser protagonistas de lo que suceda y ahí estará nuestra medida. A les files gallegues trobem un vell conegut, Sidney, central, que va militar la campanya 13-14 al vestidor català. Els blanquiblaus han visitat el Deportivo en 41 ocasions, amb un balanç de 4 victòries, 11 empats i 26 derrotes. Des del curs 2010-2011, els pericos no han pogut marcar un gol a la Corunya. L'últim triomf el trobem el 19 de setembre de 2009. Els de Mauricio Pochettino van vèncer per 2-3 amb gols de Forlín, Callejón i Joan Verdú. La temporada passada, els gallecs es van imposar per 3-0, mentre que el partit de la primera volta a l'RCD Stadium va finalitzar amb empat a 1. La cita aquest diumenge a 2:15 a Riazor.